Ah, però per què no podem veure una pel·lícula del James Bond? Porque quiero ver Estiu 1993. Oh. I de què va? Ni idea, però passa en 1993 i en esa època mandaven los socialistes. Hola. Sí, sí. Perdona, eh? Ens podem fer una selfie? Sí, home. No, és que t'admiro molt, ets el meu polític de referència. Sí, claro, faltaria más. Uau, gràcies. Un momentet, sisplau. Vale. Y ahora, ¿me puedo hacer yo una contigo? Es que nunca nadie me había pedido una foto. Quiero guardar un recuerdo de este momento. ¿Por qué no os vols fer una foto amb tu? Si ets un crac. Tens un polític arribat a la primera línia tenint-ho tot en contra. Ah, mira que et van humiliar, eh? Que se'n van enriure a tu amb tot allò de l'alcalde i los vecinos i l'europea. Ese no soy yo. No, no, no fui yo. Ah, tot això ho va dir el Rajoy. Coi, tu, en Rajoy? Yo soy Pedro. Sí, que sí, i jo Heidi. Ja en tenen raó quan diuen que ets molt de la broma, tu. No, que jo no soy Rajoy. Aviam, però tu no vas defensar el 155? Tu no vas oposar que en Feu donés explicacions per les càrregues de l'1 d'octubre? Tu no vas donar suport a tots els recursos al Constitucional? Sí, bueno, però... Els Blanco i en Sobre, tu ets el líder del PP. Escolta, maco, fer política és molt complicat. T'ho dic jo, que acabo de fitxar l'Espadaler. Però escolta, nosaltres no tenim res a veure amb el PP. Nosaltres som un partit d'esquerres i socialista. Ah, vale, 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 vale. I què heu fet així últimament de socialista? Sí. Així últimament? Sí. Home, potser... no. Les crispetes són vermelles! Ha! Que jo hauria jurat que eres el líder del PP. Però si ets a l'oposició, per què no els hi portes mai la contrària? Para salvaguardar la unidad de España. Segur que no ets en Rajoy, tu. Escolta, bueno, prou, prou de qüestionar el Pedro Sánchez. El Pedro està fent una feina excel·lent. Bueno, notable. Bueno, està fent molt bona feina, eh? El Pedro és una persona molt afi... El Pedro cotitza la Seguretat Social i se l'ha de respectar. Ei, no cal cridar, eh? Si estàs nerviós, no és el meu problema. Quin nerviós jo? Ei. Perdona, jo sé perfectament què representa el meu partit. Ara, adéu. Carai, amb l'arrimades, quin caràcter, tu. Com perd de prop, amb el món que surt a la tele.